doncs anem amb la secció del Futbol Club Sant Quirze. Com ja sabeu, cada setmana entrevista algun dels protagonistes de, de la setmana. En aquest cas és el Futbol Club Sant Quirze femení, l'amater, que aquesta setmana va perdre 4-1 contra el Pontenc. Potser no va ser el millor dia per, per jugar el partit, però de totes maneres ho van fer de la millor manera que, que es va poder i, i saludem a la Yaiza ara mateix. Yaiza, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Eh, primer de tot, ja sé que el resultat no és el que acompanya, però tenint en compte tots els inconvenients que, que veu tenir, com a mínim la primera part la veu aguantar, que només es va embarcar un golet. Eh, sí, o sigui, bueno, primer l'equip era infinitament superior, o sigui, si no guanya la Lliga, bueno, espero que guanyi, perquè espero que no hi hagi mol molts equips així, sí que vam aguantar i de fet vam poder marxar amb l'1 a 1, però també vam poder encaixar com 5 sí, perfectament, Anavau sí, tal qual. Anaveu bastant en quadre, de fet dubtàveu de si tindríeu canvis o no fins a, fins a última hora i més en circumstàncies com aquestes, com, com es gestiona? Perquè, clar, veníeu de molts mesos parades, jugueu la setmana passada que guanyeu, aquesta jugueu, però un altre cop amb un contratemps, no sé com, com ho porteu tot plegat. Bé, bueno, el primer partit de Lliga ja va ser una mica així i, bé, bueno, un important al dia, o sigui, perquè també tenim assumit que és el que hi ha i, i ja està, cap endavant. Com va ser el partit? Explica'ns una miqueta, en resum, com va ser. Uh, Bé, bueno, ja et dic, o sigui, un equip molt d'una altra lliga, tal qual. Eh, nosaltres vam sortir a defensar perquè no, no podíem fer una altra cosa, sense por... bueno, una jugadora es va posar de portera, i els primers minuts van ser com... Bé, bueno, eh, no sabíem per on ens venien, molt desordenades, que vam poder encaixar molts més gols, ja et dic. I encara i així, o sigui, vam encaixar el primer molt d'hora, no sé si el 1.4 o 5, i bueno, va ser això, rebre atacs constants i, i defensar-nos com podíem. I així vam aguantar. Uh, I a la segona part, bueno, elles ja anaven com a... Semblava que anaven a mig gas perquè eren molt bones i, i el mateix una mica, el que passa que vam tenir més mala sort, també vam mancaixar un gol a Dora a la segona part i els altres, bueno, és un xut així de fora de l'àrea, Bueno. Sí, sí, vaja, un partit d'aquests per oblidar i per, per no tenir en sí. compte, tenint en compte doncs, que hi ha rivals més propers a vosaltres en aquesta lliga. Sí, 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 esperem. El que també volia comentar-te és que està sent una lliga bastant accidentada, el vostre grup, perquè si sí, m'he fixat i d'aquesta segona jornada s'han jugat concretament quatre partits, perquè teniu sí. dos equips retirats i uns quants aplaçats. Sí, no sé, crec que s'han retirat dos, un ja s'havia retirat la primera setmana i el segon aquesta setmana, i els aplaçats, mm, ni idea, perquè és la veritat. No, clar, que no... Ho dic perquè, clar, això en certa manera també us repercuteix a vosaltres, en el cas de que sigui aplaçament per, perquè no els hi anava bé per conveniència de, de dates, o que sigui aplaçament per Covid, que clar, això afecta clar. directament a vosaltres. Sí, sí, sí. Si és sí, ja. el vostre. Hmm. De moment encara no ens hem trobat amb cap equip així que ens aplaci per una raó o per una altra, però bueno, crec que aquest any serà una mica, una mica estrany i, i res, a veure com surt. Tenint en compte com anàveu aquesta setmana, vau demanar el, a plaça el partit? Perquè... Ah crec que fa, o sigui, aquesta setmana no, però l'anterior, abans de jugar el primer partit de Lliga, que crec que la previsió era de ser 10, diria. No sé si s'havia arribat a demanar, però bueno, sí que estàvem comptant a veure quantes érem i tal per, per poder fer una altra cosa. La, però no sé si es va arribar a preguntar o ja, de fet, vam esperar a veure si, bueno, si alguna més podia i finalment vam, no ser sé 12. Mm clar, t'ho comento perquè les circumstàncies eren, eren les que eren, però eh, tenint en compte de que veníeu d'aquesta jornada, éreu, éreu poques... Mm. Mm, clar, ja, ja sabeu el que és jugar partits a 11 de la temporada passada, però venim d'on venim, no sé si les cames haguessin aguantat tant, probablement, no? Sí, no sé, sí, de fet de pretemporada només vam jugar un partit, però ja et dic, o sigui, que és el que tenim, almenys de moment, i, i contra... com abans ho assimilem i, i bueno, i ho fem. I, de fet, ja et dic, l'any passat, bueno, el que deies, que, que ja estem acostumades a jugar així amb, amb gent justa. Sí que és veritat que és no el fet de tenir o no tenir portera, perquè et treu una de camp o, o no, però, bueno, eh, és el que tenim i amb això hem de fer hi ha previsió de que hi hagi portaria o no? O està tot a l'aire? No ho sé. No ho sé. Uh, crec, bueno, va venir una noia a provar, però no sé si va fer mal. De moment millor no comptar-hi, però, bueno, no ho sé. La veritat és que no ho sé. Teniu cares noves aquesta, aquesta temporada, no? Hi ha noies que s'han incorporat sí. a l'equip. Sí, hi ha una una noia, la, la Marta, que ja va jugar als dos partits de Lliga, i hi ha tres més sí, que estan entrenant. Però, bueno, estan a veure si s'acaben de convèncer. no? Sí, Bueno, de moment eh, no està del tot malament, no hem arrencat malament la lliga, tenint en compte que de 6 punts n'heu fet 3. La setmana mm. passada va ser un partit molt diferent al d'aquesta setmana, no? Era, aquest sí que era de la vostra lliga, no, el Molinos? Sí, crec que l'any passat estaven a segona i van, van pujar, mm, però bueno, sí, va ser diferent. Sí que és veritat que al principi nosaltres també vam estar una mica a veure les venir, però després, a ser ja, quan vam veure que podíem jugar i, i, bueno, i pressionar dalt i tal, doncs elles també no sé si van baixar el ritme o nosaltres van pujar, però, però sí que va ser molt més diferent, es podia jugar més i, i tampoc tenien portera, però bueno, elles tampoc van arribar, que, que era molt diferent que aquesta setmana. Mm. Com, com esteu portant aquesta temporada? Perquè m'imagino que com tots els de, tota la gent de, de, bueno, que practica esport amateur teníeu ganes de, de poder tornar al terreny de joc i ja m'estic remuntant encara una mica més enrere. Eh? eh? i, I el fet de poder entrenar amb les teves companyes i poder retrobar-vos i tot. Com, com ha sigut aquesta pretemporada típica dins d'una temporada típica? bueno, una mica... Eh com també el tema de les normes va depèn del camp, perquè, per exemple, aquest, aquesta setmana sí que hi podien entrar eh, bueno, familiars i, i amics. bueno, estava al camp les portes obertes, a Sant Quirze no, el vestuaris, una mica així. Però, um, bueno, durant l'estiu sí que vam estar fent partits entre nosaltres uh, i així, bueno, no perdíem el contacte. I la pretemporada, doncs, bueno, això anant a entrenar sense vestidors ni res i però bueno, entre nosaltres com, com sempre, sí, molt bé. Vau fer pretemporada amb, amb, equips del club, no? Amistosos sí. contra equips del club, no? Amb un desplaçar. partit només, amb un cadet, sí. Vau, decidir, bueno, van decidir Pizzo, m'imagino, i companyia que per tema de prevenció millor fer amistosos mm. amb equips del club per si de cas, no? Sí, hi ja, ja havia tots els amistosos pactats ja de fa temps, però si sí, al final eh, van decidir així, ens ho van consultar i nosaltres ho vam veure bé i, i ja està. Serà una mica així tot. Com, com veus aquesta lliga? Ja sé que és difícil, eh, a vegades, perquè s'ha de viure el dia ara mateix i cada setmana és diferent, però com, com la veus? Bueno, aquí no... Alguns sí que els coneixem de l'any passat, però bueno, com el Pontec, per exemple, que està l'any passat a la Lliga i no és el mateix equip que l'any passat, o sigui que una mica així ens agafa eh, que no sabem molt dels equips, però bueno, com serà això en el dia i, i anar veient, eh, crec que ja han pujat diversos a segona, entre aquests que s'han retirat i al final van, crec que eren, al principi eren 18 equips, ara són 16 amb aquests i Bueno, el, com portem dos partits jo espero que els equips siguin més com el primer, el Molinos que no sí. com aquest segon i ja està, per la resta no sé Pel que has fet de, de als passats de l'any la, passat com a Martinenc, Girones, no? que són aquests que sí. dius està aguantant 90 minuts a, a darrere Sí, Parat. però bueno, també és el que en parlàvem l'altre dia després del partit aquest que el puntenc era millor equip que qualsevol any passat, eh? Tot i que sí, eren equips molt bons. O sigui, inclús sí. millor que el Martínenc de l'any passat. Sí. Eh, eren molt ràpides, molt tècniques, totes en tenien molt bé i ja et dic, donava la sensació que jugaven a, a mig gas i nosaltres com podíem, però, però són molt bones. Jo crec que si no guanyen la Lliga estaran amunt segur. I vosaltres com a grup com esteu? Vull dir... Com, com, com ho esteu veient tot plegat? I què és bueno, que com comenteu? Nosaltres molt, o sí, sigui, molt bé. Bé, perquè ens portem molt bé totes i això és el que tenim i, i al final també el, el camp es nota. Tenim molt bon grup i, i també ens entenem molt bé, tot i que bueno, jugant tècnica tàcticament no, no tindrem el nivell que tenen elles segurament, però, però bueno, nosaltres estem bé, sí. Bueno, l'important també, a cap i a la fi, quan portes ja molts anys jugant juntes, que també us coneixeu entre vosaltres i tot i que a vegades potser no teniu el nivell d'altres rivals, el fet de podeu suplir més bé les carències d'una o l'altra, tenint en sí. compte que jugueu molt en bloc, no? Sí, i també el, el fet de ser poques, eh, bueno, molts cops obligat a que unes juguem en posicions que no són les nostres i... Uh -huh. Però jo crec que en aquest sentit nosaltres totes tenim molt companyarisme i, i bueno, ho bé i, i no ens queixem i intentem fer el millor que podem. a, a nivell de, bueno, intent amb, amb el piso, m'imagino que tot bé, amb el sentit de que heu variat alguna cosa respecte a l'any passat a nivell tàctic eh, o, o, més o menys manteniu el mateix esquema, perquè o sí sigui, que a vegades és complicat, eh? Perquè el fet de que sigueu poques en els partits doncs intentar fer algun canvi respecte a anteriors temporades doncs és, és complicat. Um, aquests dos partits hem començat a jugar com, com alguns dels partits de l'any passat contra els equips forts, que, bueno, ahir diu que juguem amb tres a darrere i sí, sí. Cinc, o sí, sigui, i un, però eh, juguem amb cinc defenses sí. i... I ja està. I, bueno, és això, hi ha gent que juga a posicions que no són les seves i, clar, això també es nota. Però, sí, o sigui, estem jugant, almenys aquests dos partits, una mica a veure les venir i a partir d'aquí fer... Aquest, aquest diumenge sí que vam, jugar, vam començar jugant així, amb cinc darrere o, o tres, com diu ell, però eh, de seguida vam veure que al mig hi havia molts espais i, i vam canviar un 4-4-2. I, bueno, així que et va tocar jugar, de central o de lateral o d'extrem? Perquè... De central de la, i de lateral, dret i esquerra, bueno. I les, o sigui, eren, et va tocar jugadores complicades de defensar o, o en el teu cas no eren, no eren de les millors que et tocaven per la banda? O... Sí, o sigui, és es que eren totes bones, no... A totes, no hi havia, no hi havia alguna que diguessis aquí podem sí. fer mal o atacar. Sí, al mig tenien una, una molt bona i per banda... per la seva banda bueno, dreta i a la segona part esquerra eh, tenien, tenien dos que es notava molt la diferència. Sí, sí, eren molt bones. Per tant, anaves, anaves boja, no?, per, per atrapar davanteres... Totes, mitges, sí. No? fèiem el que podien i, i bueno, nosaltres també al final però es notava una, una diferència a l'hora de, de guanyar la posició de, de velocitat de tot. Hmm. La setmana que ve jou contra Santa Susana, si no recordo malament, sí. que és un equip que aquesta setmana passava a descansar però va guanyar la primera jornada. Hmm. No sé si és nou aquest equip, no el tenia o l'any passat, no? No, no sé si estaven a segona també, mm, però no, no, jo no el conec, almenys. I, i bueno, quines expectatives teniu? Com a mínim, no, ja no només dic del rival, que sé que no, molts d'ells no els coneixeu, sinó a nivell vostre, poder ser més, no?, com a mínim. Eh, sí. A, I tenir més canvis. Per... Sí. sí, sí que es nota, clar, el, poder tenir més canvis està clar. Eh, sí, jo crec que si tot va bé, que espero que sí. sí. un parell més i ja ser tres canvis, ja, jo crec que sí que podem ser i, i ja es notarà. I el tema de la porteria encara és una incògnita. No, no sabeu res, no? O sigui, no. cada setmana... Però teniu una, una persona que es posi fixa ja o, o aneu rotant? Ah, no, sí, la Susana i la Carla es posen una part cada una. bueno, aquests partits s'han posat elles una per cada una. Mm, són les que jo crec que millor se'ls dona eh, posar-se a la porteria i, i la veritat que bueno, que és un, un marró per totes, però elles ho fan molt bé i, bueno, s'ha d'agradar que ja es comptin amb elles per posar-se, perquè bueno, perquè ho fan, fan bé. Clar, és un marró per elles, perquè es a la portària, però un marró per vosaltres, perquè suposo que us demanen que no arribin a l'àrea, no? sisplau, sí. que no xutin, no? Sí, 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 clar. Nosaltres, clar, jugant també estàs d'una altra manera eh, més insegura i això fa el mateix perquè intentes o que no arribin, que no et xutin de fer l'àrea perquè també pot ser una ocasió clara i, i bueno, saps que darrere hi ha algú que, que, que està nerviós també perquè no està a la posició que, que a tothom li agradaria, però també ho pensem així, intentem pues, jugar també a defensar al màxim i, i això i les dues últimes preguntes ja dit que no et vull treure més temps qui no va jugar de la seva posició aquesta setmana per exemple? La Cèlia va jugar de, de davantera però no estava de Nerea mm -hmm. i, i bueno, allà sola sí, sí. m'imagino la situació sí, sí. Sí. i després um... Eh, bueno, la Itana va jugar a lateral, també perquè la primera part la Susana estava de portera, després va jugar de mig. Uh. Eh, Sí. La Maria també va jugar de lateral, que tampoc és, és la seva posició eh, habitual. Però, bueno, ja et dic que totes, a l'estar conscienciades, bueno, doncs, ens posin on ens posin, intentem estar concentrades i, i clar, després sortiran millor o pitjor les coses, però, però, bueno, almenys la intenció i la... Bueno, les ganes de fer-ho bé estan. No, no, té molt de mèrit, la veritat, perquè tenint en compte que sou poques i us heu de reinventar en posicions i, i aguantar els partits, mmm, ja la temporada passada em va semblar increïble alguns resultats que veu treure contra els rivals de la part de dalt, sí, sí. perquè era una mica com... A vegades només com incongruent, però potser era pel desgast físic, que treieu molt bons resultats contra els de la part de dalt, sí. i a vegades contra els de part de baix perdíeu. I... Sí, sí eh, coses que passen, no també a vegades en el futbol, però, però sorprèn veient els ah. números d'uns i altres. Sí. Um, jo crec que és, és això. Bé, tan... bueno, ja ha la idea que tenim de, de defensar el que podem i si després tenim alguna ocasió a dalt, doncs l'any passat vam poder aprofitar-les bé i d'aquí vam treure molts punts, això sí. I després, quan a la part de baix, Bueno, Clar, si jugàvem més, i ens sortien bé les coses, però clar, tampoc és un joc al que estem acostumades a, a fer i, i, bueno, sí, una mica som així. Tot i que sigui una temporada incerta i no sabem quan acabarà això o, o esperem que es pugui aguantar tota la temporada, sabeu com funciona el sistema? O sigui, perquè teniu dos rivals que, que no hi són, sí. llavors m'imagino que la primera puja directa i hi ha descensos perquè hi ha d'haver-hi dos equips retirats jo supo... no sé on va, però suposo que sí que n'hi haurà, perquè ara som 16 equips, crec, que són els mateixos que eren l'any passat, diria. Per tant, dos o tres equips segurament sí que baixen. Jo suposo que sí, però no, no sé, no sé com va. Ja... Sí, bueno, és el, és el de menys, vull dir, ho comentava sí, sí. un... a nivell anecdòtic perquè ah. que tot és tan estrany, sí. no en el vostre cas, perquè sí que manteniu un grup únic i us enfronteu, però, per exemple, de, de segona B a segona catalana, en el cas del masculí, mm. inclús en, crec que en preferent femení, no, sé, no ho tinc clar, eh, però en preferent femení, crec que hi ha subgrups, llavors. En aquest cas, vosaltres no us afecta, però no sé si el cas de retirar-se equips us afectava a nivell de descensos. Eh... Ho desconeixes? No ho sé. Encara no ho sé. Bueno, anem pas a pas. De moment, tres punts a, al sac de la setmana passada i aneu a la mitja taula per estar contentes. L'objectiu, m'imagino, mantenir-vos, no? Sí, sí, sí. Uh... sí, està clar. Perfecte. Doncs eh, gràcies, Jaiza, per estar amb nosaltres un cop més aquí a l'últim maig. I la ja ve. saps, és, és casa vostra per, per als equips que no passen per aquí per l'últim maig. Molt bé, gràcies. Doncs després de parlar de, del femení del Futbol Club Sant Quirze, aquesta era la mala notícia probablement de la setmana, juntament amb la del juvenil A, que aquesta setmana va perdre 7 a 1 contra la Terlenca barcelonista. Un partit molt complicat, recordem, era la primera jornada pel juvenil preferent grup 1. En moltes fases de, del partit no van saber o competir dins d'una categoria molt complicada. Recordem que aquest juvenil A doncs té jugadors de primer i segon, bàsicament, i algun jugador de tercer any, i en una categoria molt complicada. De fet, la temporada passada gràcies probablement a que no va haver-hi descensos a l'equip va mantenir-se. Va ser un equip que, que va, bàsicament doncs, els hi va marcar molt ràpid els gols. Recordem el resultat, eh? és contundent contra la terrenca barcelonista, 7 a 1 en la primera jornada, van perdre, i en el minut 3 ja van encaixar el primer gol, al 30 ja perdien per 4-0 i tot va ser per errors individuals. Tot i així, doncs, a vegades no van saber refer-se de, de tot eh, plegat i amb el 4-1 van tenir l'oportunitat de, de tenir el 4-2, però eh, tot i aquesta empenta de moral i començar aquesta segona part doncs, intentant apropar-se a la porteria del Terlenca, no van saber materialitzar les oportunitats més clares i d'aquí doncs, és quan l'equip de, de Barcelona doncs, va aprofitar-se per acabar fent doncs, eh, gairebé la, el, els set gols que van marcar aquest partit. Un partit molt complicat, probablement no és de la lliga del, del juvenil a, doncs, del, del Sant Quirze, i veurem aquesta propera jornada perquè és veritat que hem tingut doncs, eh, enfrontaments força complicats i tenim un grup molt semblant al de la temporada passada amb algun ascens de, de primera divisió catalana a preferent però la setmana que ve juguen a casa juguen a casa, per tant s'estrena a casa l'equip de Fernando Ortín i Raúl Ropero serà a dos quarts de quatre contra l'Escuela San Pedro-San Pablo, equip que ja coneixíem de la temporada passada, equip que sí que és veritat, mmm, veurem com està el nivell, però la temporada passada, un equip de la part mitja-baixa de la classificació, probablement doncs, sigui també una bona mostra per, per veure fins on està el nivell d'aquest juvenilà. De moment, i de manera representativa, repassarem les classificacions cada setmana, perquè mai sabem quan es poden aturar la, les lligues sabateses, esperem que es puguin realitzar amb la màxima normalitat possible, Cue al el Sant Quirze eh, amb 0 punts, els mateixos que eh, Castelldefels, Tortosa, Gavà, Amposta, Ciutat Cooperativa, Sant Il de eh, la base del Futbol Club Reus, d'Atlètic Sant Just i la, la Rapitenca. A l'escola Sant Pedro de Sant Pablo va guanyar la primera jornada. Veurem si aquesta, doncs el tàndem format per Fernando Ortín i Raúl Ropeu, i sobretot els seus homes, doncs poden aconseguir els primers tres punts de la temporada. I anàvem del juvenil i femani i anem a l'amater B del Sant Quirze, que per mi va treure un gran resultat a aquesta jornada, va treure un molt bon punt contra penitents, un punt bastant important i més tenint en compte doncs, que és un dels camps complicats de, de la categoria. Les dimensions del terreny de joc van ser un principal hàndicap per, pels homes d'Andrés Molina i més tenint en compte doncs, amb les circumstàncies amb les que anem, no? que veient eh, aquests protocols Covid i, i tot plegat, doncs, a vegades no. No és el millor que em surt com, per anar-hi. De totes maneres, a, a, tot, a, tot, a tot pot passar qualsevol cosa i el penitents es va avançar al minut 16 de, de, partit. Va ser un partit que podíem dir molt complicat, amb un rival que es veia molt bregat a la categoria. L'any passat ja va estar a punt de pujar a segona catalana i el Sant Quirze que va canviar el dibuix, no? va, va posar Miquel Pulli i Joan Vi a l'eix de la defensa, després a uh, Fuli i Víctor de Carrilés i a Madal Guille i Barrés. No? Al mig del camp, més, més, més a l'habitual, no? amb Toni Mèrida i Escoda, va ser un gran partit, un gran partit, mm, veiem com s'estava buscant cada cop el dos contra un, buscant les superioritats per banda, intentant atacar amb tres. També després eh, va entrar González per Toni, que estaven... va ser un partit molt bregat, molt complicat, ja sabia no?, que és un rival d'aquests passats, que, que costa de superar. I com dèiem, no? s'avançava el conjunt local al minut 16, el 42 empatava Joan B i a la segona part semblava que les coses anaven de cara perquè al minut 56 Toni Rodríguez va fer el 1-2, però ja se no sap que en aquests camps és molt complicat treure els 3 punts i finalment doncs, eh, es van quedar amb l'esmeralda dels llavis, tot i així gran punt, amb el gol de Cristian López del 63. Recordem que l'amateur B del Sant Quirze venia de guanyar la primera jornada contra el Pujades i ara mateix amb quatre punts a la classificació, ocupa la tercera plaça. Per tant, està força bé tenint en compte doncs, aquests, eh, aquestes primeres jornades de Lliga. La propera setmana, eh, la jornada tercera de competició, la Materbe B del Sant Quirze jugarà a casa un quart de sis contra el Sant Feliu en B, que recordem que, de moment, i veient la classificació, només ha jugat un partit i l'ha perdut. L'altre ha sigut suspès, i l'altre, bueno, un partit perdut i l'altre suspès. Veurem què fa contra el Sant Quirze i, i veurem com estan els homes d'Andrés de, Molina. Tot és molt recent, tot és tot just molt nou ara, l'equip ha de conèixer doncs, els diferents rivals d'una categoria que és nova per ells, però de moment s'estan sortint força bé. I ja acabem amb la batera del Sant Quirze que va donar la nota positiva de la jornada, guanyant 1-0 al Sardanyola B. Va ser un, gran resultat i un resultat molt necessari en aquest grup 4, subgrup A, amb el gol que va valer els 3 punts de d'Ivan Méndez, però que va ser un partit molt complicat, amb un Sardanyola B que sí que arribava amb l'expulsió del seu entrenador, però que tenia un bloc que ve amb moltes ganes, de, venia de fer una molt bona pretemporada, va posar les coses difícils, però la primera part, l'expulsió del porter va condicionar força, va haver de reordenar l'equip de, de, de Cerdanyola i el Sant Quirze va atacar, va aprofitar aquesta superioritat numèrica i a poc a poc va anar ficant-se en el partit, va atacar, va atacar, va intentar tenir mobilitat al seu atac i en una jugada molt bona per part de, del Sant Quirze, amb una combinació de Padillo, la va posar a Ivan Méndez, va fer un retall, va fer un altre i la va clavar per, per tota l'escaire uns punts molt necessaris davant d'un rival que tampoc havia sumat en la primera jornada i on el Sant Quirze es situa segon a la classificació i tenint en compte que és aquesta la segona jornada encara no farem referència als descensos ni descensos però sí a les classificacions perquè tot just s'ha de, de posar en context. La propera setmana visita el líder provisional, la Pirinaica, al seu camp el diumenge a les 12 del migdia, partit interessant, com seran la resta del Futbol Club Sant Quirze. I dit això, doncs podríem concloure que aquesta ha sigut una setmana força interessant pel, pel, per l'escalibada mecànica, amb un balanç, no diria positiu, però eh, bastant previsible tenint en compte els seus rivals.